Aconseguir un premi sempre és un gran prestigi. Ara, si a més el premi està relacionat amb el camp de la salut, té doble mèrit, perquè si sortíssim amb un micròfon preguntant a la gent del carrer què és el que més li preocupa de tots els temes de la seva vida, tothom coincideix, és el tema de la salut. Però avui volem parlar de la salut des d'un àmbit molt especial, i és que el nou model col·laboratiu d'atenció integrada a Tona ha rebut un premi molt important a la innovació en gestió sanitària. Per què reben un premi d'aquestes característiques i com funciona aquest projecte? És el que ens han vingut a explicar avui tres convidades. Preparin-se perquè serem quatre dones. Tenim amb nosaltres la Rosa Planeses, que ja riu. Rosa, bona. Què tal estàs? Hola, gràcies, molt bé. La Rosa és regidora a l'Ajuntament de Tona. Ella porta les àrees de benestar i família. Són temps difícils per l'àrea de benestar i família i també, com no, l'àrea de sanitat, que hi està molt relacionada. Gràcies per ser aquí, Rosa. Gràcies a tu. Al seu costat hi tenim la Marta Palou, ja la coneixem, ha participat en alguna de les nostres tertúlies aquí a Canal Taronja, i ella és la directora de l'ABS de Tona. Què tal, com van les coses? Bé, sí? Tirant. Bé, anem tirant. Sí, ara nerviosos, no? Això que ens han enfocat les càmeres. No, bé, no? Bé. I més si és per explicar, doncs, el que hem d'explicar, no? I si són coses positives, millor que millor. Millor, sí. Molt bé. A l'altra banda hi tenim l'Aida, que no la coneixíem, però ara ja tenim el plaer de conèixer-la. Sí. L'Aida Guillaumet, ho diem bé? Sí, sí. Que és la coordinadora de l'àrea de serveis socials i de ciutadania de la Mancomunitat La Plana, que aglutina aquest organisme a diferents pobles de la nostra comarca i ha demostrat sobradament que no mereix desaparèixer perquè funciona molt bé. Oi? Sí, aquestes són les coses que a més hem d'anar dient i treballar perquè és així. A veure si de totes tres, i aquest pinganillo es queda quiet, m'ajudeu a descriure què és exactament un procés o un projecte d'atenció integrada. Perquè els que no som de l'àmbit de la salut segurament s'han quedat amb una cara així com el que diu, i això què vol dir? De què va? Val? Rosa, va, dóna'm un cop de mà, introdueix-nos en com es posa en marxa, com sorgeix aquest model col·laboratiu d'atenció integrada a Tona, que no existia, que es va crear de vell nou, no? Explica'ns una mica. Més que crear-se de vell nou, et diria que a Tona teníem tots els ingredients, els teníem escampadets, i el que havíem de fer era trobar la manera de cuinar-los per poder crear aquest model integrat d'atenció. De fet, una mica la idea sorgeix a partir de la posada en marxa del programa de prevenció i atenció a la cronicitat del Departament de Salut, que amb els bolos que feien, feien bolos, perquè dèiem així, anem a fer bolos, no? Doncs amb els bolos que feien, doncs va fer una reunió aquí a Osona, al SAP Osona, i en aquesta reunió, doncs, la Marta, precisament, com a directora de l'àrea bàsica, hi va assistir i va posar en evidència que tots estàvem fent tota una sèrie d'accions relacionades amb el tema de la cronicitat, de la dependència, que estaven, el que us deia, així una mica escampades, i que el que calia era poder-les endreçar per donar-li forma a un model de col·laboració entre serveis socials, la part que es fa, diguem, des dels ajuntaments, la part de serveis socials bàsics, i que són els que en aquest moment també integren tota la part de dependència, no? I la part sanitària que porten des del CAP, inclosos els serveis socials sanitaris que estan a la salut, diguem, i que es havia de trobar la manera de lligar tot això, no? Per donar-li forma, perquè l'objectiu principal és donar una atenció centrada en el pacient. Suposo, aquest és un terme que està molt, molt de moda, no? Tothom en parla, però realment és així. Nosaltres el que hem de fer és veure el pacient en el mig del sistema sanitari, i som els professionals, som els, fins i tot jo diria, els càrrecs electes, no? Els polítics, els que sigui, els que hem de posar totes les condicions perquè la persona tingui l'atenció que necessita en el lloc on el necessita i donada pel professional que té, en aquest cas concret de la necessitat que generi, la competència per fer-ho o que ho pugui fer millor, no? I ja serem els professionals els que ens mourem per darrere, diguem, per facilitar que les coses, doncs, siguin més rodades i que el pacient no hagi d'anar donant voltes pel sistema, que a vegades es perden, no? I una mica la idea era aquesta. A més, la Rosa parla amb aquesta autoritat, perquè si no la coneixen, la Rosa Planeses és del món de la salut. De fet, ella és professional en aquests moments de gestió, precisament de salut, i suposo que era un tema, doncs, que la preocupava, no? Una mica com s'abordava tot això. Des dels despatxos les coses veuen d'una manera, llavors quan s'ha d'aplicar a la realitat, no? Això, a l'ABS, a la Mancomunitat, no? Que rep segurament moltes demandes d'usuaris, no? És una altra qüestió.
però pel que sembla va funcionar tan bé que sí. Per això es va rebre clar. Aquest guardó, no? Sí, hauríem d'afegir una cosa aquí, que tot això té un marc també, a part del programa de prevenció que forma part del marc, hi ha el Pla de Salut del 2011-2015 que té una línia que parla d'aquest model col·laboratiu i també hi ha una llei de serveis socials que és del 2007 que ja parla també de que ens hem d'entendre serveis socials i que ens hem d'entendre salut, no? I una mica el fet de que jo estigui aquí en aquests moments és perquè els serveis socials bàsics depenen dels ajuntaments, no? Salut no, salut ve directe, diguem, de Departament, de Generalitat, sí, Generalitat i tal. Clar. Però clar, per poder arribar a aquesta entente entre salut i serveis socials, hi havia d'haver-hi algú que cohesionés això. Vull dir, quan la Marta em va venir a veure per parlar-ne, no ens va costar gaire entendre'ns, eh? Vam parlar... En aquests moments hi havia l'Aida, però vull dir, quan ha arribat ella amb les mateixes condicions, de parlar de posar totes aquestes condicions. I el que us deia, doncs vam anar agafant tots els elements que teníem i ho vam posar-ho sobre la taula. Vam fer un DAFO, una anàlisi estratègica de tots els recursos que teníem, de totes les coses que disposàvem a nivell municipal i a nivell comarcal, territorial, perquè nosaltres no podem anar sols. Nosaltres hem d'anar de la mà de tots els recursos que hi ha en el territori, tant de salut com de serveis socials, però a més hem d'entrar dins de les rutes assistencials del territori que s'estan creant amb tots els proveïdors de salut i de serveis socials de la comarca. Per tant, això ho lidera el CatSalut. Sí, eh? Sí, sí, sí. Per tant, nosaltres ja treballem per Tona, però integrats amb a la comarca, però clar, evidentment a nosaltres de Tona el que ens preocupa és la gent de Tona, no? Clar, clar, clar. I per tant vam treballar-ho a casa nostra primer. Vam fer una mica veure quines debilitats teníem, quines amenaces, però sobretot quines fortaleses i quines oportunitats teníem al respecte. I ens vam centrar bàsicament en les fortaleses i les oportunitats, ser molt conscients de quines barreres ens quedaven, però ja les... Ja hi havia qui les havia de treballar perquè eren coses que nosaltres no hi podíem incidir massa. Tampoc. Clar. Anem a descobrir una mica sí. més. Ella ens deia que des de l'ABS i concretament la seva responsable principal, no, es va mostrar molt receptiva. De fet, jo que l'he vista participar en diferents tertúlies, ella ha sent sempre una gran defensora precisament d'aquesta atenció integral al pacient, no? De que no es pot separar la realitat clar. Social d'una persona del seu estat de salut perquè hi té molt a veure. No? Per tant, el projecte us venia... Ens vaja, venia rodat. Rodat, perquè, no? Perquè, clar, és que és el que diem. Tots estem treballant sobre les mateixes persones. És absurd que uns vagin per una banda, els clar, altres vagin... Clar. Integrem i treballem tots junts. I això és el que ha fet, no?, que sigui possible tot això que ja hi havia, el que deia la Rosa sí, Tona. Sí, sí, sí. D'alguna manera ja estàvem amb altres temes, amb aquests ingredients, no?, amb aquesta cultura i amb aquestes ganes, doncs, de treballar entre tots. Era endreçar tot això i posar-ho... Que vam començar el 2012. Vull dir que el 2012 no es va desdibuixar tot fins al... passat potser ja cap al 2013. Què tal ho van rebre els professionals de l'ABS i una mica com es va posar en funcionament? Està molt bé idear-ho, però després s'ha de veure una mica quin és el paper de cadascú, clar, no? En un principi qui va tenir més protagonisme va ser treball social, clar. Perquè els temes bàsics que vam començar a treballar eren de treball social, però a mesura que vam veure que era possible anar fent més coses, s'hi han anat incorporant més professionals, s'hi han anat incorporant les infermeres, s'hi han anat incorporant metgesses, i la veritat és que es viu doncs, de manera molt positiva, perquè el que diem en aquest model i en aquest projecte, tots hi guanyem, no? I bueno, d'alguna manera és molt satisfactori i amb ganes d'engegar doncs, noves línies de treball, en tenim 4 en marxa i en tenim d'altres que estan amb cua d'espera. Perquè la feina és molta, no? La feina és molta, aquí a fer. I quan veus que pots fer una cosa, doncs penses que en pots fer més, i te'n vas adonant que és possible fer i treballar més coses. Ui, no? Tant que sí. També s'ha de dir que és evident, també hi van haver les seves... Perquè a vegades el fet de juntar doncs, professionals d'un àmbit i d'un altre, a vegades pot haver certes reticències, no? Però que al final, quan veus quin és l'objectiu i quan ja ens coneixem, doncs tot això queda en un segon pla. El que dèiem, no? Digues. No, d'alguna manera els serveis socials bàsics i l'atenció primària de salut estan predestinats a treballar junts, sí, és a dir... Sí, perquè, és que no hi ha més. No? Perquè d'alguna manera, el que deia la Rosa, no? Hem de fer l'atenció a la persona, independentment des del servei on es faci, no? I que aquesta persona sigui al centre i que siguin els serveis qui vagin voltant al voltant d'ella, no? Ella al voltant dels serveis. Llavors una mica l'objectiu també era aquest, no? Que poguessin tenir des dels serveis socials bàsics un professional de referència
que fos aquesta persona que pogués també fer una mica la coordinació de tots aquells serveis i necessitats que anessin sorgint en la família i en la persona, no, no només en la persona individualment, sinó l'entorn d'aquella persona, no? Una mica amb aquesta filosofia, no? Dir, bueno, som dos serveis diferents però que treballem pel mateix individu, no? És que ens vam adonar que per una sola persona, per cobrir determinades necessitats o donar resposta de la persona i la família, veien, podien arribar a veure 5 professionals o 6 diferents. I tant, i tant. Que molts d'ells fèiem les mateixes preguntes perquè tots valorem el mateix. Vam dir, bueno, és que això és absurd, no? Doncs que hi hagi el de referència i a partir d'aquí nosaltres ja ens coordinarem perquè aquesta informació arribi a tots i que no haguem d'anar tots a preguntar coses i que ens vegin que som tots a la una, no? I això era una de les coses que... Clar. I que d'alguna manera això no passa a Tona, passa a molts altres llocs. Sí, sí. L'únic que aquí s'ha sistematitzat, o sigui, s'ha creat un model de treball, no? Que potser a altres llocs existeixen altres models, que de fet nosaltres hem participat, no? S'ha participat en 8 projectes pilots que hi ha hagut a Catalunya i Tona n'ha sigut un. Per tant, hi ha diferents models, però aquest és un dels models que s'ha tirat endavant per una metodologia de treball concreta, no? Digues, Rosa. No. Lligant amb el que diu l'Aida, amb el del marc que dèiem també, ja ara des del febrer d'aquest any, que ja s'ha aprovat per acord de govern el PIAIS, que és el Pla Interdepartamental d'Acció i Interacció Social i Sanitària. Ja ho has dit, molt llarg. Ja ho has dit. Aquests acrònims al final, però aquest PIAIS, ara ja ho escurço, el que fa és una coordinació de dos departaments, el de Salut i el de Benestar, i penja directament de Presidència. Per tant, d'alguna manera hi ha un compromís molt fort per part del govern, no? de que funcioni aquesta col·laboració entre els dos departaments, no? Llavors, hi ha 8 projectes a tot Catalunya que estan en pilotatge, que és el que deia l'Aida, i Tona des del començament va ser un d'aquests projectes. I a més, jo crec que, com que el director del PIAIS és el doctor Albert Ledesma, no? D'alguna manera, jo no diria que érem la nena mimada, ni molt menys, però sí que d'alguna manera van posar condicions també, perquè condicions d'acompanyament, perquè la feina, evidentment, es va fer quan es va fer, no? Però perquè també anés sortint. I dels 8 projectes, segurament és el nostre, és dels que hi ha resultats en marxa, que hem anat implementant i anar posant resultats sobre la taula, no? Amb les línies que vam prioritzar finalment de treballar. No hi ha dubte que amb un sistema o amb un projecte d'aquestes característiques s'arriba molt més ràpidament a detectar quines són les necessitats de cada persona. I d'altra banda, una qüestió que no deixa de ser menys important, s'amortitza molt més els recursos aquí, que no és per dir-ho, però són escassos, aquí, i això sí. La mancomunitat s'hi deuen trobar dia a dia, els recursos són els que són, donen pel que donen, i poder-los gestionar més correctament i saber exactament què és el que necessita cadascú deu ser molt important per vosaltres, no? Sí. És important per la mancomunitat, però per qualsevol servei públic, clar. No? Per vosaltres també, per la Mesa, per l'Ajuntament, clar que sí. Per qualsevol servei públic. I em sembla que és un dels aspectes que més... És a dir, la filosofia del projecte, entenc jo, no era tant en optimitzar els recursos, sinó en donar una millor atenció. Adequar-los, no? Recursos. I adequar els recursos. El resultat és, efectivament, que no dupliquem coses, que no hem de... que la persona no ha de veure dues persones diferents per explicar el mateix, que no han de passar més persones en un domicili per valorar la mateixa cosa. Clar. És a dir, el resultat és que efectivament hi ha una rendibilitat més gran dels recursos perquè és el resultat de la feina feta. L'objectiu no era tant aquest, tot i que és un dels resultats que n'obtenim. Però és un resultat important. És molt important, i el grau de satisfacció segur que ha augmentat. Sí, no, i el que diem, que quan el... A vegades et diuen, però quins recursos gestioneu si no n'hi ha? Però és que els pocs que hi ha, que encara n'hi ha, els pocs que hi ha, els hem d'optimitzar al màxim. I si entre tots fem la valoració de les necessitats, decidim quin és el millor recurs. Dels pocs que hi ha, decidim i coincidim tots amb els mateixos criteris,
quin és el millor. Uh-huh. Això és aquí és l'important d'aquesta manera de treballar, no? Sí, tant que sí. M'agradaria que la Rosa Planès ens expliqués una mica quines són aquestes quatre línies de treball que ja s'estan desenvolupant i que vosaltres l'ajudéssiu una mica a dir, doncs, des dels professionals, com les porteu a terme, no? En què consisteixen aquestes quatre línies de treball? Aquestes quatre són les que hem prioritzat, en tenim més, però nosaltres vam decidir que començaríem treballant temes de dependència, bàsicament, i de gent gran, no? Llavors, la primera línia és tenir un referent únic de dependència per part de serveis socials bàsics de la Mancomunitat i la creació d'una comissió de dependència. I aquesta seria la primera, això després l'Aida, si cas, ho pot explicar millor. La segona era fer un servei d'atenció domiciliària, un SAT, que nosaltres diem, que sigui proactiu, que ens avancem una mica als aconteixements abans la persona torni a casa, que també ho explicarà l'Aida. I després la tercera línia, també lligada amb aquesta atenció directa a la dependència, és l'atenció a les residències geriàtriques de Tona. Tona hi ha tres residències, són gairebé unes 190 places residencials, amb la complexitat que representa en aquests moments. I al CAP també l'assistència que hi donen doncs també els ha generat resultats, que ho explicarà la Marta. I per acabar, fruit d'aquesta col·laboració amb les residències, doncs hi ha tota una part de comunitària que es fa en el municipi, que de moment en diem la Comissió d'Envelliment Actiu, però li hem de canviar el nom perquè aquesta part d'envelliment no ens agrada tant, no, perquè cada cop hi tenim gent més jove, no? Clar. I per tant volem, i aquesta l'explicaré jo al final, si us sembla molt bé. Molt bé, doncs ara moltes persones estan preguntant què ve a ser una comissió de la dependència. Sí. Què consisteix i què fa, no? No sé, com treballa, no, això? Bueno, primer, és a dir, la comissió de dependència neix una mica de la necessitat d'aquesta coordinació, no? amb el centre de salut, i poder fer aquesta coordinació a través de la detecció d'aquesta població diana, que abans comentava la Rosa, de persones que tenen malalties cròniques i que tenen un grau de dependència. Ja sigui un grau, perquè se li ha atorgat un grau des de la valoració que s'ha fet des de la Generalitat, o ja sigui perquè la seva situació és de dependència, independentment que tinguin aquest grau ja efectiu, no? Llavors, una de les coses necessàries per també crear aquesta comissió de dependència era també que hi hagués aquest professional de referència que des dels serveis socials bàsics vam organitzar a nivell organitzatiu intern, que hi pogués haver una persona, un professional que es pogués dedicar a ser referent en aquests casos, és a dir, que totes les persones que tinguessin problemes de dependència tinguessin una sola cara d'entrada, sí, tot i que després en tenen d'altres, no? Perquè intervenim dintre de la comissió de dependència els diferents professionals que aniran intervenint segons les necessitats del pacient o de l'usuari, no? Sí. Però la cara visible sempre és la mateixa i la persona agafa un grau de confiança, no?, amb el seu interlocutor, al cap i a la fi, no? Diguem que és en tot cas la persona que fa una mica de bisagra entre els serveis. Sí, detecta, no tant que canalitza. No tant que sigui l'única persona, que evidentment no és l'única persona, però sí que és aquella que potser fa de bisagra entre els diferents serveis. I que a nivell de treball social de salut, la treballadora social de salut, s'havia de coordinar amb 5 professionals, amb 5 treballadores socials, ara doncs, n'hi ha una de... Hi ha una de persona de referència. Clar, que abans segons la persona havia de coordinar amb diferent. Ara només s'ha de coordinar amb una persona, que aquesta persona aglutina pues, tot el... Això és fantàstic, perquè la persona és això, agafa un canal, no? Agafa una persona, personalitza el servei en aquella persona, li fa saber tot el que necessita i no té que anar explicant a cada lloc doncs què és el que l'inquieta o què és el que... És una mica el que dèiem abans, que aquesta persona recull totes les necessitats i ja no fem la cuina nosaltres per darrere, però de cara al pacient és una persona, ja sigui de salut, ja sigui de serveis socials, amb qui ha de parlar. Clar. Perquè en la comissió després es tracten els casos, també. Llavors, ja es crea la comissió, que el que es fa és, es parla amb una comissió que és interdisciplinar, és a dir, que hi ha diferents professionals, la infermera de referència, la metge capçalera, en alguns casos la treballadora social també del CAP, i aquelles persones que intervenen més directament, que poden tractar els diferents casos que anem agafant, no?, d'alguna manera, i que es poden
també anticipar aquelles necessitats que aniran sorgint. No? I una altra cosa que també és molt pràctica de la comissió és que decideixen entre tots, des de Salut i des de Serveis Socials, el recurs que aquella persona necessita, l'adequat, perquè abans ens trobàvem que com que anàvem per separat, a vegades el recurs que es decidia no potser no era el més adequat per la persona. Clar. I amb això ha estat un guany també. Les diferents visions fa que puguem arribar a un acord sobre el recurs, clar. Perquè a vegades si només tenies una visió deies, bueno, aquesta persona és molt dependent, necessita un recurs d'ingrés, però té un recolzament familiar que segurament pot fer clar, que amb clar. Un SAT clar, o un altre. Per, no? Per exemple, el cas nosaltres doncs, que ens havíem trobat, sí. No? D'una família doncs, que per ells la seva necessitat era una grua. Uh-huh. Clar, quan nosaltres vam arribar al domicili i vam veure la grua, vam dir molt bé, la grua per aixecar-la d'aquí, però com la traiem d'aquí? Sí, passa aquí per les portes, no? Sí. Clar, que és això, no? Si hi ha un recurs que sigui el més adequat. Uh-huh. Evidentment, sempre s'acaba pactant amb la família. Nosaltres el proposem, però sempre s'acaba acordant i consensuant amb la família. Però a vegades la família, si tampoc els hi acabes d'explicar, i si no veuen la visió de tots, doncs tampoc. Sí, uh-huh. I també, bueno, una mica que no hi hagi aquesta diferent... missatge dels diferents professionals, sinó que el missatge a la família i a la persona sigui el mateix, no? Una molt mica bé. Per anar una mica alhora. Mm-hmm. Que alhora aquesta comissió, com deia la Rosa, hem de treballar amb tota la xarxa que ja existeix a la comarca, vull dir, els recursos no només són de serveis socials bàsics, no només són d'atenció primària de salut, sinó que són els recursos que existeixen al territori, per tant ens coordinem amb tots els recursos. Per tant, la persona percep el suport, percep que hi ha algú que l'escolta, que canalitza les seves necessitats i les trasllada a l'organisme següent, vindria a ser el SAT, no? Si no ho entenc jo malament, i així em perdo. No. Doncs què seria després? No, el SAT és un dels recursos. Ah, val, és un dels recursos que poseu a disposició. Sí. El SAT és una mica... el SAT, bueno, existe... ja existeix, és un servei que està dintre la cartera de serveis socials bàsics i que per tant ja existeix i està extès, però en el cas concret d'aquest model el que s'intenta és fer un SAT proactiu, és a dir, que persones que han patit una hospitalització o han tingut una recaiguda o han tingut algun problema, ens puguem anticipar que puguin fer aquesta tornada al domicili amb un servei adequat de servei a domicili. Home, és que no podem perdre de vista, i ella ho sap molt bé com a directora de l'ABS, que quan una persona ha tingut que és molt característic, no? Per exemple, s'ha trencat el fèmur, allò que diuen, uh-huh. És una persona gran. A partir d'aquell moment... Amb cuidadors grans. O persones que també doncs, no poden deixar completament la seva feina per cuidar-se d'aquella persona, que a partir d'ara les necessitarà moltes més hores, no? Per tant, hem de posar a l'abast d'aquella persona tota una sèrie de coses, no? I hi ha una angoixa que es crea quan aquella persona marxa de l'hospital. Tots l'hem viscut amb els avis, amb els pares, quan han de marxar cap a casa... Se'ns angoixa moltíssim, clar, perquè no? L'hospital l'hospital ho tenen tot... in vitro. Tot és in vitro, i quan arriben al domicili... Nosaltres ens vam trobar un cas d'un senyor que quan va arribar va tornar a marxar. Bueno, aquestes coses, no? Això és el que et fa pensar que ho havíem de fer d'una manera diferent, no? Uh-huh. Pues el fet de poder-nos anticipar, ja des del sociosanitari o des de l'hospital, pues amb la informació que porta, perquè quan es reuneixen en aquestes prealtes, hi ha una infermera de l'ABS, hi ha la treballadora social del sociosanitari i la treballadora social de la Mancomunitat, doncs s'identifica la necessitat, es fa una valoració de la situació i es decideix quin és el millor recurs perquè quan la persona arribi a casa estigui en les situacions òptimes, que és un servei d'ajut a domicili i també intervé el banc d'ajudes tècniques. Sí. I tant. Perquè moltes vegades amb el servei de SAT i el servei de BAT, el d'ajudes tècniques, hem evitat que hi hagin persones que, per exemple, hagin d'anar a viure en una residència. Que per qui no ho conegui, el Banc d'Ajudes Tècniques, això sí que m'ho conec, perquè vam fer un vídeo fa poc, és una mena, com els explicaria jo, doncs de magatzem, on hi ha tota una sèrie de recursos de suport a les persones que necessiten per al seu grau de dependència, doncs què els diria jo? Doncs, per exemple, una cadira de dutxa, una cadira de rodes, que mantenen utensilis d'aquest estil, que potser no havien necessitat mai, en aquell moment els necessiten, no? I llavors, a través de serveis socials, poden accedir al préstec d'un d'aquests objectes que els farà la vida, diguem-ne, un xic més fàcil o, si més no, més còmode, no? Sí. Canalitzem tot això. Hi ha famílies que estan desbordades. Com ho farem i com l'aixecarem? Quan els hi facilites aquests recursos, doncs, clar, jo recordo una família que residència, vam aconseguir el SAT, matí i vespre vam adaptar amb el banc d'ajudes tècniques i aquesta persona quan va arribar l'oportunitat d'anar a la residència van desistir perquè ja estava cobert. Tot cobert. A part que la família
moltes vegades les demandes són d'angoixa per part de nosaltres, que ens fan demandes per això, perquè no un cop has estabilitzat i se senten, doncs, disminueixen les... A vegades tenim la sensació, no, socialment, que tothom sap què ha de fer quan una persona és dependent, no? Té un problema de discapacitat temporal, o com si tothom sapigués el que ha de fer en aquell moment, no? I la veritat és que la majoria de vegades, inclús, és a dir, nosaltres mateixos, no? Quan, si hi ha una situació d'aquestes, doncs, d'entrada, hi ha un gran desconcert. Sí. I a vegades necessites una persona externa que et posi una mica les coses al seu lloc, no? Uh-huh. Perquè nosaltres que som sanitaris o de treball social, no? Però quan ho vius en pròpies carns no tens objectivitat que hauries de tenir. Llavors, unes persones que tu ja coneixes, uh-huh, perquè són professionals de l'àrea bàsica on tu estàs o de serveis socials del teu municipi, venen a l'hospital o al sociosanitari a preguntar-te com tens les coses i t'expliquen que quan arribis a casa tindràs tot ja a punt, doncs ja no només pel propi pacient, sinó per la família i l'entorn més proper, els hi dona una tranquil·litat que fa que els últims dies abans de l'alta els encarin d'una altra manera. Mm-hmm. I si sobre quan arribes a casa saps que al cap d'unes hores, poques hores, et truquen des del CAP i et diuen ja sé que heu arribat, ja vindrem o passarem o que sigui, doncs ja et relaxes del tot i el que t'has de cuidar només és de cuidar en el teu familiar, perquè mm-hmm, la resta ja hi ha el sistema que va fent la seva feina, no? Mm-hmm. Va funcionant. És una manera de mantenir aquesta, a part de qualitat de vida, no?, i qualitat assistencial, de poder estar a casa, poder estar a casa amb família, mentre amb el teu entorn, o us vulgui, perquè a vegades s'ha de resoldre possible en alguns casos. A veure, moltes persones grans han demanat moltes vegades no sent una residència geriàtrica, sí, però escoltin, que estan funcionant molt bé, i tant, les residències de Tona són fantàstiques, nosaltres hi hem anat en més d'una ocasió, i quan és necessari, o a vegades la mateixa persona ho demana, potser no és tan freqüent, però sí que ho demana, doncs, escolta, precisament per això estan, no?, i funcionen molt bé, i estan integrades també en tot aquest projecte, sí, i, en el, sí, sí, i en el model, no? Tenim molta sort. En quins aspectes estan integrades? Com heu treballat, Rosa, som i la Marta, companyia, la Marta, sí, amb les residències geriàtriques del poble? Amb les residències vam començar a treballar ja l'any 2007, avui mirant dades, a finals del 2007 vam començar a treballar, atenent a la nostra realitat, la de Tona, que ja forma part de l'organització de l'equip, que un metge de l'equip va a passar visita a les residències. A Tona, com abans hem dit, hi ha 190 persones que viuen a les residències, que no estan ingressades sinó que viuen a les residències. Persones que en aquests darrers anys, sobretot, ha incrementat molt el seu grau de dependència i amb una necessitat de cures molt complexa. Clar. Per tant, en aquestes persones que viuen a les residències els hi hem de donar els mateixos serveis, la mateixa atenció i cobrir les seves necessitats, igual que la resta de persones que viuen en el seu domicili o que es desplacen en el CAP. Per tant, aquí hem de garantir aquesta equitat, no? Per què ens va portar a treballar d'aquesta manera? Perquè les residències en aquell moment, i us parlo de la realitat de Tona, doncs tenien els seus metges privats. Però alhora, les persones que hi estan vivint tenen assignat un metge del CAP. Uh-huh. Llavors, el metge de la residència, el privat, doncs feia unes prescripcions o determinades derivacions o analítiques que no estaven en consonància amb els criteris que tenia el metge del CAP, perquè al fin i al cap, com que són documents oficials, els ha d'assignar el metge del CAP. I amb això, la persona pel mig. Què portava això? Pues moltes vegades malestar per part d'uns, per malestar dels altres, i la persona no rebia l'atenció que... I a partir d'aquí, pues, vam dir, pues, treballem tots junts. El metge ve a passar visita aquí i treballem molt conjuntament amb els professionals de la residència, sobretot amb les infermeres. Compartim les mateixes guies de pràctica clínica, els mateixos criteris amb l'aplicació de cures, els mateixos criteris amb la prescripció farmacèutica, compartim la formació, tot perquè fa referència en aquest tema, doncs totes les sessions de formació les compartim. A totes les residències hi ha la història clínica informatitzada, o sigui, qualsevol professional... Les noves que pràctiques, sí, eh? Vinculat a l'empresa, doncs es pot connectar a la mateixa residència i pot tenir accés, que de cara a la seguretat i a la informació això és fonamental. I llavors es treballa conjuntament amb els professionals de la residència i els del CAP, doncs tot el pla d'intervenció, tot el pla de cures de la persona, es treballa el tema de les voluntats anticipades, perquè una de les coses que hem de garantir, no igual que el domicili, si la persona té la voluntat, doncs, de morir
o de passar el seu final de vida a la residència, doncs hem de poder-li garantir, i això ha de quedar reflexat, no? I a vegades, si la persona no està capacitada per poder-ho fer, doncs es treballa amb les famílies. Clar, el resultat de tot això, que és el que des de l'any, com que portem tant temps, ja tenim resultat, el resultat és molt satisfactori. Per nosaltres treballar amb les residències amb nosaltres són com professionals a una extensió de l'equip, no? Vull dir, clar, que és, clar. Els resultats, doncs, que hem disminuït les transicions innecessàries, persones que moltes vegades anaven i venien d'un hospital, d'un cantó a l'altre. Boges, pobres, sí. Doncs ara, si han d'anar i van perquè s'ha d'estabilitzar una situació o s'ha de fer un diagnòstic d'una determinada... però tornen a la residència. Hem aconseguit que les persones, respectar això, si volen morir a la residència, morin a la residència. Llavors, també una de les coses que hem de... del tema de la sostenibilitat, no? Hem reduït el tema de despesa farmacèutica, que ha sigut important. Hem disminuït també el tema de les nafres, de les úlceres. Uh-huh. I bueno, el resultat de tot això, i a part de la satisfacció de treballar tots junts, no? I una de les coses que ens ha portat, doncs, tot el fet aquest de treballar conjunt, és que tot el coneixement dels professionals que tenen a la residència, que ells tenen psicòlegs, tenen terapeutes ocupacionals, tenen fisioterapeutes, el posem en comú i ens el cedeixen, o sigui, el compartim, tot aquest coneixement, i el posem a disposició del poble, del municipi. I aquí és la quarta línia de treball que us explicarà la Rosa. Quarta línia de treball que dèiem que consistia en la comunitària, no? L'envelliment actiu d'alguna manera. No? Sí. Totes aquelles eines que posem a l'abast de les persones segons el seu grau de dependència, o n'hi ha que no en tenen, de dependència, sí, perquè es mantinguin actives, sí, i perquè tinguin un envelliment actiu, però també més feliç, no? En certa exacte, manera. Exacte, amb millor qualitat. No? Uh-huh. De fet, una mica el marc aquest que us dèiem del pla de salut, el pla de prevenció i tot, hi ha una línia que contempla que és tota la promoció i la prevenció de la salut, no? Per tant, nosaltres estem treballant molt intensament en aquest pool de població de dependència que gasta molts recursos, no? I que realment tenen molta complexitat, però clar, per poder atacar a llarg termini que aquest pool, no? Hem de començar a treballar per la base, i també, tant, no? Vull dir, ja fem activitats preventives des de la primària, des de diferents àmbits, activitats preventives, no? Però nosaltres enteníem que havíem de començar aquestes activitats de moment en aquelles persones que estan més a prop d'estar en aquest vèrtex, no? De, si ens mirem la piràmide, doncs aquest vèrtex, no? Llavors, aprofitant que teníem, com deia la Marta, tot aquest pool de professionals a les residències que ni l'atenció primària ni els serveis socials no els disposen perquè no forma part de l'estructura que hi ha, que ens demana els dos departaments, no? Van parlar amb les residències de trobar la manera de revertir-ho a la comunitat, no? Ells tenen psicòlegs, tenen terapeutes ocupacionals, tenen fisioterapeutes, no sé si em descuido d'algun, sembla que no, aquests tres perfils, sí, que aporten molt de cara a la comunitat, a la població, amb el seu coneixement, i van muntar uns tallers, no? Vam dir tallers de lleure i salut, que tenim el nivell 1 i el nivell 2 ja, el nivell 1 ja començarem ara la segona edició, però el que té de bo és l'acceptació que han tingut, i que la gent ara em deia a la Marta quan veníem que ja li demanen el nivell 3, no? Sí, sí. Volen col·la més que vosaltres, eh? Sí, però el que té de bo és que són unes sessions que són molt amenes, que les estan impartint gent que els expliquen des de la seva pròpia experiència, no? El que estan fent i ús de recursos, per exemple, algú els explica com han d'adreçar-se al CAP, no? Hi ha la Neus, l'administrativa. Clar, perquè hi participen professionals, hi ha participat des de les administratives fins a la llevadora. Clar, tothom. Tothom. Perquè, per exemple, un dels temes que van demanar és que no havíem parlat del tema de la sexualitat, que sempre parlem amb ells de cures, d'alimentació... Sí, sembla que els deixem de banda, com si la sexualitat no existís per aquest col·lectiu, no és cert. És un tema que ja en el segon nivell ells van demanar, i va haver gent que va dir jo no havia pogut parlar mai de sexe, i això m'ha permès poder-hi parlar. En el segon nivell ells mateixos ja van demanar què era el que volien. I ho dic això perquè aquí podem intervenir-hi tots, i participem. Té cabuda, perquè nosaltres entenem que totes aquestes intervencions que puguem fer
no han de ser només ni sanitàries ni socials, han de ser com de socialització també. Si nosaltres volem parlar d'un envelliment actiu, hem de contemplar totes les esferes. I els hem de fer visibles, perquè exacte. A vegades és un col·lectiu que l'hem convertit en una mica invisible. Sí. El tenim allà, ben acomodadet, tot el que vulguis, sí. però el fèiem invisible. Cada vegada és més visible. Ha canviat gent, molt això, perquè... Per fortuna, eh? Sí, afortunadament, sí, sí. afortunadament. Ha canviat molt, perquè la gent ara és molt activa. Per exemple, a Tona, una de les coses que vam engegar l'any passat era un programa de diputació, de caminades al cent, sí, cap sí, al cent, cap als parcs, parcs naturals. Sí. Doncs, bueno, cua, llista d'espera. Sí. Aquest any, no sé si ens haurem de plantejar fer el doble autocar, perquè... S'haurà de parlar amb el diputat de... Bueno, el diputat d'esports ja el té clar que anem amb aquesta línia. No, però vull dir que hi ha molta cua, el boca orella, tenim llista d'espera, gent que s'enfada perquè no pot venir i tal, vull dir que... Però aquest precisament és un pool de població que jo diria que no és gent vella ni molt menys, perquè hi ha gent molt jove, però que, per això dèiem allò de canviar el nom de la comissió, però que els hem d'incorporar ja amb activitats preventives i promoció de cara a que a mig llarg termini doncs, no tinguin tants problemes de salut com hi ha ara. No? Llavors, una part de la comissió aquesta és aquesta dels tallers de lliure salut, que aprofitàvem el coneixement d'altres tipus de professionals i d'alguna manera tancàvem el cercle. No? Nosaltres dèiem, estem com satisfets perquè tots participem d'alguna manera amb la comunitat i les residències estan encantades de poder fer aquesta col·laboració perquè ells reben molt a canvi també, no? Però que ho farien igualment, però és la seva manera de contribuir en aquest fet. Però és que a més el que hem fet és també una mica endreçar coses, no? Ens hem posat en plan endreça aquest últim any i teníem un munt d'activitats que es feien al municipi. Un feia des de la manca els tallers de psicomotricitat, el CAP feia el pacient expert, i els cuidadors, i el dels psicoeducatius, i totes aquestes coses, han dit, tot això al final no deixa de ser comunitari, per tant, fem un paraigües, que sigui la comunitària, agrupem allà totes les activitats que fem, activitats de socialització, per exemple, amb la biblioteca i el CAP, també tenim el programa de Lletra Menuda i el Tasta Lletres, que són programes per promoure la lectura, amb els nens i tal. Ens estem plantejant també activitats amb l'Associació de Dones i coses. Clar, programes intergeneracionals, no? Que costin també, de diferents també, generacions. Clar. Tot això ho tenim dins del paraigua d'aquesta comissió. I per tant, era una dèria també, el tenir molt identificat què és el que estàvem fent per poder cobrir una mica totes les franges d'edat, ara tenim identificat allà quan hem de treballar més, i bueno, estem en aquesta línia. A la comissió la lidera l'Eva Capdevila, que és la dinamitzadora de gent gran que tenim, que depèn de la Mancomunitat, però hi ha la Marta Sagalés també, que és una infermera del centre, i anem... I ara el que volem que s'incorporin és un representant de cada residència. Exacte. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Per continuar treballant d'aquesta manera coordinada i buscar les activitats, bueno, dic activitats, però vull dir programes, etc, que puguin afavorir una mica tots, o també, com no, treballar els casos concrets, que això, com hem explicat, també es fa. L'atenció als cuidadors, les residències ho feia la Mancomunitat, i nosaltres ho fèiem, quan les persones, les famílies són les mateixes. Diu, home, això és absurd. Sí, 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 sí. Jo dic... Perdona, amb les residències ja teníem certa, a nivell municipal, ja teníem algun tipus de coordinacions, perquè... ja fa bastants anys les tres residències ja s'havien posat d'acord per fer una mena de conveni de compartir material d'estimulació, de psicomotricitat, sí, el que sigui. És un material que té el seu cost, però que no l'utilitzes cada dia. No. Per tant, ells ja feien una aportació cada any, cada residència, anaven comprant material i se'l van cedint. No? Per tant, ja havien posat una un pedra. Un gran sorra. Sí, havien posat una pedra. Llavors, a part, hi ha totes, per Nadal, que fem la torronada amb totes les residències, i el Sant Jordi també feu molt maco, i la Pasqua i tot això, i les residències ja col·laboren, ja venen també en plan voluntariat, ens ajuden a muntar la festa i tal, per tant ja hi havia entre ells, però és que ara ja volen anar un pas més enllà, ara ja volen posar-se més en temes assistencials, més en temes que juntament amb el CAP doncs facin que aquest ús de recursos, que els registres que utilitzin o la manera d'abordar segons quin tipus de problemàtiques es faci per igual, perquè entenent això que com menys variabilitat hi ha, més seguretat i més qualitat assistencial hi ha. I tant. Jo m'espantava per l'Aida, perquè si ara ens estan veient la resta de municipis de la Mancomunitat i van prenent nota de tot el que hem dit, Aida s'agira feina. Bueno, de feina tenim molta, però bueno, jo penso que, com bé hem dit, això formava part d'un projecte d'un pilotatge, de projectes... Però ha funcionat, i per tant... Ha funcionat, que ha tingut uns resultats i que
i que no només ha funcionat, ha tingut uns resultats a nivell de Tona, sinó que això ha revertit en altres llocs. Exacte. Ah, clar. I que l'experiència també que hem pogut agafar a través d'estar en aquest projecte també aporta als professionals de la Mancomunitat per poder també desenvolupar altres projectes, no? Però de moment aquest és un projecte pilot. Jo penso que s'afiançarà i que a més no serà el darrer municipi on s'apliqui, no. Perquè si alguna cosa tenim a Tona i als municipis de la comarca és que aquestes coses ens preocupen i sabem canalitzar-les. Sí. Sempre fem les proves aquí, eh? Sí. De fet, la majoria de municipis segurament treballen de la mateixa manera, l'únic que jo crec que no han fet l'exercici aquest de presentar premi. Posar un premi. No, és broma. De posar-ho com a programa, clar, no? Clar. I endreçar-ho una mica. A la Marta també se li gira feina, perquè la major part dels municipis de l'àrea bàsica també són els de la Manco, vol dir que nosaltres ja tenim la feina feta ara. Part de Tona i Aceba, Sant Miquel, Collsospina, Malla, Brull. Clar. Brull. Però està bé posar la primera pedra i que després les coses tinguin repercussió. Això ja és bo. Algú altre ha de ser el primer d'empènyer-ho. I després ho hem d'anar-ho escampant si és que la cosa funciona. Això és boníssim. I si els resultats són bons i la satisfacció i el treball de tot, doncs endavant. I si a més els professionals se senten gratificats i satisfets, jo trobo que tanquem el cercle, perquè a vegades potser l'usuari és el que percep una feina que s'està fent per ell, però a vegades el professional ho voldria d'una altra manera, no? I la veritat, si es pot arribar a canalitzar també els desitjos dels professionals, Clar, jo crec que això requereix confiança per part de tots, perquè hem de confiar entre nosaltres, la il·lusió, perquè hi és, si això no hagués estat possible, el compromís i la implicació de tots, perquè és veritat, quan hem anat proposant, tothom ha anat donant, que dius, bueno, amb el temps que estem, no? Doncs realment és d'agrair, no? I és d'aquest reconeixement, aquesta il·lusió i aquest esforç de fer les ganes, perquè dius, al final, la persona, no? Quan tu tens la persona al davant no et nega, no? Tens l'oportunitat de poder fer una cosa millor, no tires enrere, al contrari, dones tot. Bueno, de la manera que s'explica, sembla que hagi sigut fàcil, no? No fàcil no! No, em sembla que no tingués tan clar que de fàcil res, Abans, No. Que també aquest tipus de projectes posen, és a dir, fan preguntes sobre com funcionem, no? Sí. Es fan plantejar coses, no? I provoquen canvis que a vegades, doncs, no són fàcils, o de vegades dius, guaita, doncs no era tan difícil, al revés, no? Que no estem tan acostumats a vegades a treballar tant, sí, que tu té el territori, jo el meu, i clar, això amb la situació que estem en aquests moments... I només fer un altre punt, que aquest projecte nosaltres l'hem explicat a molts llocs, no només aquí a la comarca. Us han fet voltar, vaja, heu anat a bous. Sí, heu anat a bous, també, però com que és un projecte que, això que dèiem, d'aquests 8 projectes, doncs, bueno, amb bastantes jornades en el Congrés de Cròniques de Sevilla vam explicar, vam estar a l'Europeu de Cronicitat a Brussel·les, també explicant-lo, amb diferents jornades sociosanitàries d'aquí del país, amb els italians, ara venen uns holandesos a l'octubre i també venen a veure. Vull dir que és un projecte que segur, nosaltres potser no som capaces d'objectivar-ho des de fora, la importància que té. Fins que el poses amb... Però segur que el té, perquè quan l'expliques, i no hem pas d'anar gaire lluny, a vegades l'expliques a Barcelona, i et diuen, et diuen, això ho podeu fer perquè és un poble petit, perquè no sé què, dius, no, aquí el que compta és la voluntat de les persones, perquè tu a Barcelona ho pots extrapolar en un barri, en un centre d'atenció primària, el que sigui, no? Per tant, vull dir, és el que dèiem, de tindre els ingredients, però també tenir les persones a davant que ho vulguin portar. Clar, jo vull apuntar que és molt important la implicació de l'Ajuntament, dels municipis, perquè si no hagués sigut per l'impuls de la Rosa i la sensibilitat, segurament això no hagués estat possible. Clar que no. Perquè d'alguna manera ella ens va fer de paraigües a tots, no? Per sort hi ha molts polítics que venen del camp de la salut. Per sort! Sí, això sap. Per sort. En el fons tots busquem el mateix, que la gent estigui bé i... Sí, però és important, Rosa, que els professionals que s'encarreguen de les àrees de salut hagin trepitjat. Si no, l'hospital, la consulta, la infermeria o el que faci falta, que és veritat. És una altra visió. I els de serveis socials que també hagin fet molta atenció a les persones, si no, és bastant difícil que puguin palpar, és veritat o no?
Bueno, si hi ha una persona que professionalment s'ha dedicat a l'àmbit, doncs evidentment pot sempre aportar... demostrarà major sensibilitat. Exacte. I sempre demostrarà aquella vessant professional que hi falta per posar-hi el granet de sorra necessari. Jo em sembla que haurem fet venir moltes ganes a tothom de conèixer més a fons aquest projecte. Doncs, i jo, això que t'he dit, prepara't. Sí, perquè clar, a la Mancomunitat se li gira feina, perquè ara diran tots els municipis que també ho volen aplicar. Per què no? Per què no? Tant de bo. Ens ha agradat molt que ens vinguéssiu a explicar aquesta vostra experiència, compartir-la amb nosaltres, i el millor és veure's amb aquestes cares de satisfacció de veure que la feina dura, però ben feta, val la pena. No? Sí. Doncs a continuar, amb aquesta il·lusió, constància, amb aquest esforç, però també amb aquesta alegria, d'acord? Moltes gràcies a totes tres, i ja ens vindreu a explicar quan deixi de ser projecte pilot, es converteix en projecte fixe, com desenvolupeu les parts que encara faltaven, d'acord? Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres tres. Amics, hem parlat de salut, hem parlat també de serveis socials, al cap i a la fi hem parlat de la integritat de la persona i de que tothom pugui tenir una vida, diguem-ne, més completa, que és el que tots perseguim, no? Sentir-nos la felicitat absoluta les 24 hores del dia és difícil, però gaudir-la durant els més moments possibles és positiu. I aquí hi ha professionals que treballen perquè això sigui realitat. Adéu-siau i fins la propera, que vagi molt bé.